Fem una planxa. Se posa i 3 mil·límetres per damunt. Se talla, veus com tisava? Sí, veu com surt la saba? S'ha batit tothom aquí en este puesto que fem, eh? Se'ls ha triat. No, no, però aquí en aquesta finca s'ha saba per tot arreu, hòstia, eh? Hòstia, poc de bono, eh? Molt poc. Però és igual que aquí ja hi ha humitat. Ja el tenia, sí, davant. Estos anys atrás lo fem se tirava carretonades, eh? I l'arbre. I la d'abans i ara només la mateixa fulla. Ara sí, entra una miqueta a l'esquerra i una miqueta a la dreta, no? Sí, ha entrat una miqueta a l'esquerra i a la dreta, sí. Un centímetret, si vols. Com més entraràs, més possibilitats tindràs d'agarrar, no, Tòfol? Això és una via, eh? ¿Se tapa tot, este? No, no. Tot menys la llima. Segueix cebollet. Esta llima, menys brotada, és bona. Però la millor... Esta d'aquí, no? No, la millor és esta. Això. Ah, ah. Això que està... Veus, això està marcant. Això que està a punt de brotar, veus? Aquesta que és una miqueta... A mi tant canvi, ni molt ni poc, no? Pega la volta. Aquesta no és bona. Aquesta és massa. Aquesta és massa. La de baix. Per tant, esta que és massa, jo... Per no equivocar-te. Ja l'he eliminat. Fes un escut, ja que estic gravant. I ara farem un escut aquí. Per què? Vull aprofitar al màxim la barreta. Llavors... Totes a la boca? Així s'hidraten. Està hidratat i comprova si estan bones o no. Si estan bones o no. A veure la dolça. A veure, està dolç i a veure què li falta. Té ningú de xocolata o no? Això és igual que el tarongé a la platja. Quan el tarongé ho fas així, també? Sí, sí. Però se li fiquen... Ah, anava a dir, als oliveres de la picar-ne dos duts. Prou!